No somos de bueno, de tanto de Barcelona como de alrededores de Barcelona. Hemos venido aquí a pasar un poquito el día, aprovechando, no sé si sabemos, una de las últimas salidas que podamos hacer, pero... Vengo de Palafrugell, también de la provincia, y bueno, veo normal con tema del COVID de que haya un control de acceso a estas zonas. Y más cuando hay un descontrol de movimiento de otras provincias acercándose aquí. El Consorci de l'Alta Garrotxa ha començat a aplicar el reforç de mesures de control més restrictives a l'accés de Sedernes després de la massiva afluència de visitants dels darrers caps de setmana. Benvinguts a les notícies. Els ajuntaments del sector veuen d'entrada una bona iniciativa i estan atents per si en els propers dies s'hauran d'afegir mesures correctores. Entenem que s'ha d'aplicar a veure aquesta com funciona. Avui és el primer dia que ho fem. Si haurem de prendre algun altre tipus de mesura correctora, però sí que hem de ser conscients de que hem de fer entendre la gent que hi cap la gent que hi cap. Pel que fa als visitants, hi ha disparitat d'opinions. Les escoltarem. Avancem en titulars les altres notícies destacades del dia. Diversos veïns de Besalú van voler donar suport aquest diumenge al seu alcalde, Lluís Guinó, abans del judici per desobediència que ha d'afrontar aquest dimarts en relació amb el referèndum de l'1 d'octubre, quan era vicepresident de la mesa del Parlament. A l'acte també hi van assistir diputats de Junts per Catalunya i una representació d'Esquerra Garrotxa. L'alcaldessa accidental de Sant Joan les Fonts, Anna Serra, ha parlat a Olot Televisió sobre la polèmica entorn al seu nomenament. Demà dimarts presentarà l'informe de la Diputació que assegura que avala els passos seguits per l'equip de govern municipal i creu que ara cal concentrar-se a treballar pel poble. La piscina municipal d'Olot també s'ha sumat a la jornada Mulla't per l'esclerosi múltiple. Desenes de participants van saltar l'aigua per col·laborar per millorar la situació de les persones que pateixen aquesta malaltia. Aquest era l'aspecte de l'accés de la via d'accés de Sedernes i el pont de Llierca el passat cap de setmana. I aquest que ara veuran és l'aspecte aquest cap de setmana. La via lliure de cotxes aparcats i visitants que havien deixat el vehicle a Montagut i s'acostaven a peu al sector de Banys. El Consorci de l'Alta Garrotxa ha començat a aplicar el reforç de mesures de control més restrictives a l'accés de Sedernes després de la massiva afluència de visitants dels darrers caps de setmana. Els ajuntaments ho veuen d'entrada una bona iniciativa i estan atents per si en els propers dies s'hauran d'afegir mesures correctives. Pel que fa als visitants, hi ha disparitat d'opinions. Les noves mesures de control de l'accés de Sedernes començaven aquest cap de setmana a l'encreuament de Montagut. Protecció Civil col·laborava amb els informadors per evitar vehicles no autoritzats quan ja no hi havia aparcament permès al sector. Llavors s'indicava als visitants que havien d'aparcar aquí i continuar a peu. La limitació d'aparcaments a Sedernes i al pont del Llierca és ara de 170 places. Bé, nosaltres hem vingut aquí a donar suport a l'operatiu que ha muntat el Consorci de l'Alta Garrotxa i els ajuntaments de la zona, bàsicament una mica requerits pel tema de risc forestal. A més afluència de persones a la zona, més perill d'incendis i a més ens han comentat petites fogueres, barbacoes... El Servei de Vigilància del Consorci de l'Alta Garrotxa també ha ampliat el seu horari i Mossos i agents rurals han intensificat la presència per sancionar administrativament els infractors de la normativa amb multes que poden ser superiors als 300 euros. Tot i això, centenars de persones han tornat aquest cap de setmana a visitar el sector. La majoria aprovaven el dispositiu i consideraven que es tractava d'una bona iniciativa. Es veu que hi ha tres pàrquings i ens han parat el primer, però bueno, jo ho veig bé. Ho veig bé perquè, clar, si no, tantes aglomeracions i com estan les coses, doncs jo ho veig bé. Portem estona caminant, però, bueno, vist les circumstàncies, crec que tota precaució és poc. Fas un camí... Bueno, una aventura i vulguis o no vas veient naturalesa i tampoc és el que perjudica. Veo normal con tema del COVID de que haya un control de acceso a estas zonas. Y más cuando hay un descontrol de movimiento de otras provincias acercándose aquí. Yo creo que está bien que controlen un poquito las cosas y tal, pero hay veces que puede ser, claro, los que estamos caminando unos 45 minutos hasta llegar a donde queremos ir, agradable no es. Es un poco excesivo la caminata que tenemos que dar, pero en cierto modo, teniendo en cuenta cómo está la situación, es normal que se lleve a cabo este tipo de controles. Al fin y al cabo, como está la situación, es comprensible, pero la caminata no nos la quita nadie.
crec que és una bona combinació perquè entre tots puguem resoldre aquesta problemàtica. Entenem que s'ha d'aplicar, a veure aquesta com funciona, avui és el primer dia que ho fem, si haurem de prendre algun altre tipus de mesura correctora, però sí que hem de ser conscients de que hem de fer entendre la gent que hi cap la gent que hi cap i que no podem fer aquesta càrrega de cotxes, de vehicles i de persones en un lloc que no hi ha tanta gent. A Besalú, ahir diumenge, diversos veïns van voler donar suport al seu alcalde, Lluís Guinó, abans que se celebri el judici per desobediència que ha d'afrontar aquest dimarts en relació amb el referèndum de l'1 d'octubre, quan Guinó era vicepresident de la Mesa del Parlament. A l'acte també hi van assistir diputats de Junts per Catalunya i una representació d'Esquerra Garrotxa. L'alcalde de Besalú, Lluís Guinó, serà jutjat aquest dimarts al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, acusat de desobediència, perquè en la seva etapa com a vicepresident de la Mesa del Parlament l'any 2017 es va aprovar la llei de referèndum i transitorietat de l'1 d'octubre. Per donar-li suport, alguns veïns de Besalú es van concentrar a la plaça de la Llibertat aquest diumenge per expressar el seu suport a Guinó. Ha sigut una iniciativa del poble, no està organitzada per cap entitat ni sota cap paraigües, ha sigut el poble. Sobretot és per donar-li ànims i escalf, perquè són moments durs per ell i per la família. És per ajudar-la a passar aquest mal moment. No me'l prenc com un acte de caire personal, sinó que és un reconeixement no només als polítics que durant el 2007 vam treballar per tirar endavant el referèndum, sinó per totes aquelles persones, precisament, que hi van participar activament. A totes les ciutats, a totes les viles i a tots els pobles del país. Per a Guinó, la Mesa del Parlament no va fer res incorrecte en relació a permetre el debat i aprovació de la llei de referèndum i transitorietat. Ens imputen un delicte de desobediència fonamentalment per admetre a tràmit. I, per tant, que una proposició de llei segueixi el seu tràmit preceptiu sense entrar en el fons de l'assumpte, per tal del que es pugui debatre en el ple. A l'acte hi van ser presents diputats al Parlament de Junts per Catalunya, com Eduard Pujol, Gemma Geis o Francesc Ten, així com representants d'Esquerra Garrotxa i membres dels dos grups actius al consistori besaluenc. I l'alcaldessa occidental de Sant Joan les Fonts, Anna Serra, ha parlat a Olot Televisió sobre la polèmica entorn al seu nomenament. Demà dimarts presentarà l'informe de la Diputació, que assegura que avala els passos seguits per l'equip de govern municipal i creu que ara cal concentrar-se a treballar pel poble. L'entrevista la podran veure avui a les 9 del vespre al programa L'Alcalde Respon. L'alcaldessa accidental de Sant Joan les Fonts, Anna Serra, que ocupa el càrrec temporalment en substitució de Maria Vidal, ha parlat per primera vegada a Olot Televisió després que els serveis jurídics de la Diputació de Girona hagin donat la raó al seu equip sobre com s'ha fet el relleu al capdavant del consistori. Segons l'informe de l'ens provincial, Serra pot ser alcaldessa, tot i que no forma part de la Junta de Govern local, que es va suprimir en l'última sessió plenària enmig de les queixes del grup de l'oposició Sant Joan Plural. Vaig ser nomenada primera tinent d'alcalde abans de crear la Junta de Govern. No? I això és el que també avala aquest informe. I en principi, doncs, tot és correcte. Serra ha lamentat l'aldarull que ha generat la política d'odi de Sant Joan Plural arran del seu nomenament i espera que la prioritat d'ara endavant sigui treballar pel bé del municipi. El que hem de fer és concentrar-nos i treballar pel poble. Tot això ha esclatat en un moment on cap de nosaltres estava preparat per viure una pandèmia ni per afrontar i tirar endavant tantes coses com s'han tingut que fer i tants de replantejaments nous a dintre del nostre municipi. No? En lloc de venir i donar un cop de mà, el que hem buscat és un punt on potser fer més mal a les persones, fer aquesta política de trinxera i d'odi que no està treballant pel poble i trossar-se les mànigues i anar per feina, que és el que toca. L'entrevista a l'alcaldessa accidental de Sant Joan les Fonts es pot veure aquest dilluns a partir de les 9 del vespre al programa L'Alcalde Respon. Falten pocs dies per la celebració del Dia del Llibre. A la Garrotxa, l'editorial Oliveres haurà editat 19 dels llibres d'autors locals publicats fins aleshores. La celebració de Sant Jordi el 23 de juliol no serà un Dia del Llibre i la Rosa habitual, però les editorials no han deixat de fer la seva tasca. L'editorial Oliveres ha editat 19 dels llibres d'autors locals publicats abans del Dia del Llibre. El president de l'editorial garrotxina, Josep Oliveres, ha valorat molt positivament aquesta xifra. Nosaltres considerem que és una quantitat considerable, més i quan
Si ens remuntem en pocs anys que fa que fem llibres literaris, doncs hem passat d'una xifra mínima o quasi nul·la a una quantitat important, sempre quan tenim en compte que aquests 19 llibres literaris d'ara Sant Jordi són d'autors locals, són d'autors que podríem dir de casa nostra, de proximitat. I precisament aquest és l'objectiu de l'editorial Oliveres, fer un lloc a aquells escriptors locals que no tenen cabuda a les grans editorials o que volen publicar el seu primer llibre. Nosaltres sempre hem apostat per aquests autors locals, no? Perquè el mercat editorial és molt competitiu. Hem de comptar que nosaltres estem, diguem, som una editorial doncs, de proximitat i competim en grans editorials potentes de Barcelona. La Covid-19 ha canviat els plans de les editorials i la cultura ha rebut un cop dur. Tot i això, l'editorial Oliveres ha seguit endavant amb tots els autors amb qui s'ha compromès i ha afirmat que aquesta temporada haurà editat 22 dels llibres d'autors locals publicats. És una cosa una mica anormal, diguem-ho així, i nosaltres creiem que aquest any, per almenys per nosaltres, el món de l'editorial serà un any dur, dur. Tot i així, nosaltres ho vàrem veure des que es va sortir el tema i vàrem haver d'anul·lar totes les presentacions que tenim llavors i no hem anul·lat cap de tots els llibres que hem fet. Un dels 19 llibres publicats amb l'editorial Oliveres va ser presentat precisament aquest dissabte. En aquesta ocasió va ser el torn del recull de fotografies L'Olot d'abans, de May Garcia. Un equip de les notícies ha acompanyat l'autora per conèixer el contingut. A pocs dies perquè se celebri el Dia del Llibre, May Garcia va decidir presentar dissabte el seu nou llibre fotogràfic L'Olot d'abans, sota el segell de l'editorial Oliveres. La May representa un grup de Facebook creat des de l'anonimat, des d'on es comparteixen fotografies antigues de la ciutat d'Olot. Fa dos anys, l'autora olotina va liderar una exposició al Museu de la Garrotxa amb un recull de fotografies de la ciutat. L'objectiu que tenim a l'hora de publicar aquest llibre és posar en valor totes aquelles fotos que tenim a casa i que són records bonics, doncs llavors el que hem fet és compartir-los, aquests records. I m'ho han fet arribar per mail, i aquí hi ha un recull de moltes coses, d'excursions familiars, de carrers, d'esdeveniments esportius, de botigues que ja no hi són, de la faràndula, moltes coses. L'Olotina ha estat recollint el material durant uns mesos i ara que el llibre és una realitat, va voler remarcar el bon tracte rebut des de l'editorial Oliveres. En concret, va destacar el format gran de la publicació i les més de 1.250 fotografies impreses en paper fotogràfic. Sota l'objectiu de permetre als joves tenir autonomia per decidir quines són les activitats que volen dur a terme durant l'estiu, el Casal de l'Ideal d'Olot vol suposar una experiència lúdica als seus participants. Veiem com ha estat la primera d'aquestes experiències en uns minuts després de la pausa. Fins ara. Amb l'objectiu que els joves decideixin quines són les activitats que volen dur a terme durant l'estiu, el Casal de l'Ideal d'Olot vol suposar una experiència lúdica als seus participants. Entre jocs i tallers, els joves tenen l'oportunitat de viure un estiu diferent, envoltats de natura i diversió. Emmarcat dins el projecte d'activitats educatives de lleure per a infants i joves, conegut com Estiu Riu, s'hi troba el Casal de l'Ideal, oficina jove de la Garrotxa. El seu tret distintiu és que es permet als joves escollir quines seran les activitats que duran a terme durant les diverses setmanes que hi formaran part, perquè dotar-los d'autonomia i poder de decisió és el seu objectiu principal. És molt enriquidor perquè trobem molta diversitat de joves, de nois i noies, i que el fet que ells tinguin autonomia a l'hora de decidir i crear les activitats és el que fa realment el Casal Jove. Durant la primera setmana es realitza una pluja d'idees i mitjançant una votació conjunta es trien les diverses activitats que formaran el casal d'estiu, entre jocs d'aigua, excursions i tallers. Nosaltres, per exemple, ja fa dos anys o així que venim a aquest casal i cada setmana fem moltes activitats, per tant, avorrir-nos no ens avorrim. Cada final de setmana també fem una activitat gran, com anem a la platja, a un parc aquàtic, el que sigui. I les activitats les hem triat totes nosaltres, sempre pensant en el tema del Covid.
Tot i la situació d'aquest any davant la pandèmia, el casal s'organitza en grups de convivència de 10 joves per assegurar la seva seguretat i protecció. Garatge Central us ofereix aquest espai. Aquest cap de setmana han arrencat els play-offs d'ascens a segona divisió B i entre els equips participants hi ha dos jugadors amb passat recent olotí que es disputaven l'ascens directe a la segona divisió. Cap dels dos, però, no va poder celebrar l'ascens i els seus equips van caure a la tanda de penals. Per una banda, Alfredo va ser convocat pel Castelló en l'eliminatòria contra el Logroñés. El futbolista olotí, però, no va trepitjar el terreny de joc durant el partit. Alfredo ha tingut fins al moment una presència discreta amb els blanquinegres, on ha participat en 13 partits a la segona B, però no ha estat titular en cap dels enfrontaments. D'altra banda, qui sí va tenir protagonisme va ser Xavi Ginard. El porter, que va defensar la meta olotina durant 3 temporades, va sortir just a l'últim minut de la pròrroga que enfrontava l'Atlètic Balears amb el Cartagena, per tal de disputar la tanda de penals. Malauradament, Ginard no va poder aturar cap dels xuts que van fer els cartaginesos des del punt fatídic. Ara, tant Ginard com Alfredo hauran de disputar la resta de les eliminatòries per tal d'aconseguir una de les dues places d'ascens que queden a la segona divisió A. Des d'aquest cap de setmana, Vallter 2000 ha donat el tret de sortida a la campanya d'estiu. Els seus responsables han aprofitat l'ocasió per detallar les millores que presentarà l'estació de Setcases de cara a la temporada d'hivern. Es tracta de millorar el sistema d'innovació i també augmentar la digitalització. Vallter 2000, dos projectes de gran magnitud per seguir fent créixer l'espai. L'estació de Vallter 2000 ha iniciat aquest dissabte la temporada d'estiu amb l'obertura d'establiments restauradors, l'oficina d'informació i el telecadira per visitar el naixement del Ter i apropar-se fins al mirador balcó de la Costa Brava. Per fer-ho possible, l'estació ha hagut de seguir els protocols de seguretat per evitar la propagació del coronavirus. La mascareta per utilitzar el telecadira, evidentment l'obertura de tots els espais amb les limitacions del 50% i d'alguna manera garantint el que són les distàncies. Aquestes són les principals característiques. Per sort, estem en un espai absolutament obert i natural, i amb la qual vol dir que des d'aquest punt de vista, complint amb els requisits clàssics de neteja de mans amb gel hidroalcohòlic, mascareta i distàncies a assegurar, que aquí evidentment les podem garantir, és un espai magnífic per gaudir. L'estació també ha aprofitat l'ocasió per presentar dues novetats de cara a la pròxima temporada d'hivern. Reforçar temes d'innovació, reforçar molt digitalització, que són dels dos grans reptes que tenim, millorar el que és la capacitat de generar neu per poder garantir més temporada i la digitalització, que ens servirà per dues coses, per poder arribar més gent i alhora per evitar-nos les cues per quan la gent arriba aquí i per intentar també endreçar cada dia més el que és l'accés a Vallter. Tanmateix, s'ha presentat un avantprojecte de millora de l'aparcament. Tot plegat, davant la presència de l'alcalde de Camprodon, Xavi Guitart, l'alcaldessa de Setcases, Anna Vila, el president del Consell Comarcal, Joaquim Colomer, i el director del Parc Natural de les Capçaleres del Ter i del Freser, Santi Ferriol. Abans, però, han pujat a l'estació des d'un dels pàrquings amb bicicletes elèctriques per promocionar el ciclisme. La piscina municipal d'Olot també s'ha sumat aquest cap de setmana a la campanya Mulla't per l'esclerosi múltiple. Desenes de participants van llançar-se a l'aigua i van col·laborar amb l'objectiu de millorar la situació de les persones que pateixen aquesta malaltia. El Mulla't per l'esclerosi múltiple és una de les jornades solidàries més consolidades a la comarca i arreu del país.
Diumenge al matí va ser el torn de la piscina municipal d'Olot, on desenes de persones, grans i petits, es van llançar a l'aigua. De moment no es troba una cura d'aquesta malaltia, que pot presentar diverses afectacions independentment de la persona que la pateixi, com fatiga, visió borrosa o mal muscular. L'activitat del mullet és una activitat que porta molts anys fent-se aquí a la piscina, des que es va inaugurar la piscina, però ja porta més anys fent-se a nivell de tot Catalunya, i és una activitat adreçada a donar a conèixer aquesta malaltia. I després a les 12 fa un acte que s'intenta que tota la gent que té la capacitat encara de poder saltar, poder-se moure sense cap problema, on salti a la piscina tots a una i recordar una mica, no?, que en qualsevol moment aquesta malaltia pot afectar algun membre de les nostres famílies i que gràcies a Déu avui podem estar aquí disfrutant-ho, doncs, però hem de tenir el record d'això. Els objectius de l'activitat: sensibilitzar la societat i aconseguir fons per ajudar que la investigació avanci. La piscina municipal va donar íntegrament tots els diners recaptats a partir del marxandatge i l'entrada a la instal·lació a la Fundació Esclerosi Múltiple. El que es tracta és de vendre aquest petit material que tenen: tovalloles, camisetes, guardioles, ampolles, unes bosses també per portar els objectes per anar a la piscina, i els diners, doncs, bueno, els guardem i nosaltres els adrecem a l'entitat aquesta que diuen del Mollet. Una bona acollida que, a més, va comptar amb l'ajuda d'un temps excel·lent. Garatge Central us ha ofert aquest espai. El cap de setmana ha estat de música i cultura a Camprodon, al Ripollès, amb el Festival Microclima, una iniciativa que arribava a la tercera edició amb una reformulació a causa de la pandèmia. No obstant això, la proposta ha estat gratament acollida pel públic, que ha omplert l'esplanada de l'1 d'octubre i tot el centre de la vila gràcies a noms propis del panorama musical català. La tercera edició del Festival Microclima de Camprodon s'ha reinventat per poder oferir una gran cartellera d'artistes en un sol cap de setmana i no en diferents dies, com era costum. Mabel Flores, Joan Reig o Roger Mas, Toti Soler i Gemma Humet, que van tancar l'edició 2020, van atraure un gran volum de públic amb ganes de tornar a gaudir de la cultura. Fem una valoració molt positiva perquè estem molt contents de l'assistència, del comportament de la gent, de la resposta. S'han respectat les mesures sanitàries, hi van fer complert i la gent es va poder estar fora gaudint de la música i l'ambient, i des de l'Ajuntament estem molt contents de com ha anat el format, el temps ens ha acompanyat, un cartell immillorable. Estem molt contents d'aquesta tercera edició del Festival Microclima. Durant el festival s'ha tingut especial cura amb les mesures de seguretat davant la Covid-19. Al final la nostra obligació aquests dies ha sigut controlar molt bé l'accés, tenir seguretat sempre a l'entrada perquè la gent es desinfecti, perquè la gent entri tothom amb mascareta, i llavors a dins, evidentment, mantenir les distàncies de seguretat, moltes menys cadires de les que hauríem posat si no hi hagués aquesta circumstància, desinfectades constantment, cada vegada que algú s'aixeca, desinfectar les cadires, desinfectar les barres, vaja, tenir present tots aquests temes, que és un pal. És veritat, però que és el que hi ha, i si volem seguir fent concerts i si volem seguir apostant per la cultura, necessitem fer això, ens hi hem d'adaptar i ho hem d'entendre. Des de l'Ajuntament de Camprodon asseguren que continuaran apostant i treballant per apropar una cultura segura al municipi en els pròxims mesos. Pel que fa a les preses, va continuar dissabte amb la seva programació d'activitats d'estiu. El pati de Ca les Monges va acollir desenes de persones per assistir a l'actuació de la companyia infantil Gra de Sorra. Una quarantena de persones es van reunir dissabte al vespre al pati de Ca les Monges de les Preses. El motiu més que justificat: la companyia infantil Gra de Sorra, formada per Albert Quintana i Marina Gil, va oferir una representació del conte popular El Sabater Valent. La companyia perseguia l'objectiu de sorprendre el públic infantil que va assistir a l'esdeveniment amb un conte poc conegut. Sí,
és un conte popular. O sigui, una de les coses que ens volem desmarcar amb aquesta història no és fer tant contes infantils, sinó buscar un conte popular, explicar una sola història i d'alguna manera doncs, entrar dintre el món aquest de la tradició oral, popular, i explicar un altre tipus d'històries que potser s'allunya una mica del que s'està fent avui en dia. El conjunt va acceptar que ha hagut de readaptar el format de les seves actuacions i que un dels ingredients clau en aquest tipus d'activitats, com la interacció, s'ha vist afectada. No, ens hem hagut d'adaptar això a la llunyania i a la distància del públic, no? Sigui infantil o adult, que ens passa això, que està molt lluny i molt separats. I clar, nosaltres, vulguis que no, som narradors orals, però també ens agrada molt la interacció. Les activitats d'estiu del municipi continuaran dijous amb la presentació del llibre Retalls de vida d'Anna Maria Vila al Saló de Sessions de l'Ajuntament de les Preses. Comencem una setmana força estable a nivell meteorològic, però molt calorosa. El sol serà dominant avui i demà dimarts, amb temperatures que es mouran entre els 30 i els 34 graus. No s'esperen pluges, tret d'algun ruixat aïllat. En uns minuts el nostre company Lluís Mi Pérez els acosta la informació a l'espai del temps. Abans, recordem els principals titulars del dia al sumari. El Consorci de l'Alta Garrotxa ha començat a aplicar el reforç de mesures de control més restrictives a l'accés de Sabernes després de la massiva afluència de visitants dels darrers caps de setmana. Els ajuntaments del sector veuen d'entrada una bona iniciativa i estan atents per si s'han d'afegir mesures correctores. Pel que fa als visitants, hi ha disparitat d'opinions. Diversos veïns de Besalú van voler donar suport aquest diumenge al seu alcalde, Lluís Guinó, abans del judici per desobediència que ha d'afrontar aquest dimarts en relació amb el referèndum de l'1 d'octubre, quan era vicepresident de la Mesa del Parlament. A l'acte també hi van assistir diputats de Junts per Catalunya i una representació d'Esquerra Garrotxa. L'alcaldessa accidental de Sant Joan les Fonts, Anna Serra, ha parlat a Olot Televisió sobre la polèmica entorn al seu nomenament. Demà dimarts presentarà l'informe de la Diputació que assegura que avala els passos seguits per l'equip de govern municipal i creu que ara cal concentrar-se a treballar pel poble. La piscina municipal d'Olot també s'ha sumat a la jornada Mulla't per l'esclerosi múltiple. Desenes de participants van saltar l'aigua per col·laborar per millorar la situació de les persones que pateixen aquesta malaltia. Això és tot de moment. Més informació al portal web garrotxadigital.cat i a les xarxes socials d'Olot Televisió. Avui, recordin, a les 9 del vespre, l'alcalde respon les preguntes d'Olot Televisió, l'alcaldessa accidental de Sant Joan les Fonts, Anna Serra. I a 9:45, les novetats al projecte del futbol femení de la Unió Esportiva Olot a la banqueta. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dilluns. Un cap de setmana que ha estat bàsicament tranquil i amb bones temperatures que s'han anat enfilant. De fet, aquestes immediates hores, també dimarts, la calor serà absoluta. Amb alguns núvols que les últimes hores deixaven postes i sortides de sol molt fotogèniques. Per exemple, en Joan Torrent, des de les Preses, fotografiava aquest cel variable amb núvols esfilagarsats a la seva majoria i també capvespre encès el que hi havia a Montagut, una fotografia d'aquest cap de setmana de la Montse a Obert. Hem de dir que aquesta tarda s'acabaran formant alguns nuvolots que, de fet, acabaran deixant algun ruixat, sobretot a tota la vall de Bianya, la zona de Riudaura, també cap a la banda de Baget o cap a la vall d'en Bas, especialment a tocar de la serralada transversal. Quan més cap a l'est de la comarca, els ruixats seran molt menys probables i, de fet, la tarda en plena canícula, màximes per sobre dels 30 graus. Pel que fa demà al matí, un temps també asserenat, tranquil, unes temperatures molt suaus, una mica d'humitat, alguna boirina fins i tot,
i unes temperatures que en vista a la tarda pujaran més que les d'avui. La tarda serà força tranquil·la, amb alguns núvols que creixeran, però en el cas de la Garrotxa, demà serà difícil que hi troni. Si de cas a tocar de l'Alta Garrotxa, ja cap a la banda de Beget, a gran part de la comarca, demà sense pluja, i el que diem, temperatures que s'enfilen més, les màximes al voltant dels 33 graus a Olot, 34 a Montagut, 31 graus a les Planes d'Hostoles, per exemple, i al matí, molt agradable, 17 graus de mínima tindrem a la Vall de Bianya, 18 a Olot, també a Santa Pau, una temperatura de 19 graus a primeres hores del matí a Besalú. A la resta de la demarcació, un dimarts que es presenta tranquil i força més calorós que avui, sobretot entre el Pla de l'Estany i també l'interior de l'Empordà, així com el Gironès, tindrem temperatures entre 35 i 37 graus de màxima demà a la tarda. Ara bé, hi haurà alguna tempesta, sobretot al nord del Ripollès i cap a la Cerdanya. Tempestes que han vist dimecres a la nostra comarca, serà difícil que les tinguem. Alguns núvols de tarda sí, però pocs números de ruixat. Temperatures de moment sense canvis o lleugerament més baixes. Sí que dijous baixaran una miqueta més les temperatures, igualment amb calor d'estiu, i dijous a la tarda amb predomini de nuvolots i d'algunes tempestes. Sembla que entre la tarda i vespre de dijous i ja hem vist el divendres, les tempestes sovintejaran molt més a casa nostra. I les últimes hores, aquest temps tranquil i també de platja, com per exemple aquesta de la Fosca a Palamós, fotografia d'ahir a la tarda d'en Jordi Oriol. Molta gent a la platja, de ben segur que els propers dies també. El temps a la Costa Brava seguirà sent molt tranquil. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem